Aquest cas ha sigut molt complicat, però gràcies a aquestes 3 pistes l'he pogut resoldre. Les pistes han sigut el misteriós cas de la mare advocada, Jerónimo Stilton i l'estrany cas del lladre de xocolata, i Klaus Klein i el misteri de la casa abandonada. La primera pista me l'ha donat el misteriós cas de la mare advocada, que per un treball d'escola han acabat infiltrar-se en els tribunals, els de l'apocalipsi, uns petits investigadors. La paraula clau és compungida, que vol dir amb una veu afectada. La segona pista l'he tingut amb l'estrany cas del lladre de xocolata. A Catalunya, el primer dia de primavera és un dia de festa, però algú ha robat un ou molt important. El pobre Jerónimo va molt atrafegat, però aconsegueix saber qui ha robat l'ou. En el llibre la paraula clau és escarritx, que vol dir ai! La tercera i última pista l'he trobat amb Klaus Klein i el misteri de la casa abandonada. Una casa abandonada, un home númer amb una cicatriu, un nen desaparegut. Al final aconsegueixen resoldre el cas. Sinistre és la paraula clau d'aquest llibre. És un aspecte que causa por. Amb aquestes 3 pistes he pogut resoldre el meu cas. El llibre més misteriós i que m'ha agradat més ha sigut Klaus Klein i el misteri de la casa abandonada, perquè per meu gust ha sigut el més misteriós i el que m'ha estat més atent. Misteri resolt!